En este vídeo anem a veure breument com fer exercicis de repartiment proporcional. Este tipus de problemes o d'exercicis el que consisteixen és repartir una certa quantitat, com per exemple un premi o el cost d'una factura o el que siga, entre diverses coses. Podria ser entre diversos concursants del concurs o entre diverses empreses o entre diverses famílies, el que siga, en funció d'una raó. I la raó és la que ens dirà a quina persona li toca més i a quina menys. Com és un repartiment proporcional, estem gastant tot el de proporcionalitat. El repartiment se farà proporcionalment. Com gastem proporcionalitat, gastarem la regla de 3 per resoldre-ho i a més la proporcionalitat, com ja sabeu, podrà ser directa o inversa. Per exemple, si és un premi que repartim en funció dels punts que han tret els concursants, quants més punts, més diners s'hauran d'emportar i quants menys punts, menys diners. Seria directa. Però també podria ser un repartiment de manera inversament proporcional. Per exemple, si és en funció de les multes que han posat a uns conductors, quan més multes, menys els haurien de donar. I quan menys multes, millor, més els haurien de donar. Aleshores, anem a veure les dues maneres. La manera inversa se farà passant-lo a directa. Per tant, anem a començar per la directa i quan la tinguem entesa explicarem després la inversa. A mi en aquest tipus de problemes m'agrada organitzar les dades de l'enunciat aixina perquè crec que se veu molt fàcilment tot i està clar què és el que ens demanen i on hem d'anar ficant les cosetes. Este tipus d'organització és classificarem en cada filera a qui repartim les coses, per exemple, a una persona o a l'empresa A, a l'empresa B, a l'empresa C, a la persona A, a la persona B, a la persona C. Així fiquem els punts o les multes o el que sigui de cada persona, cada empresa, el que sigui, per saber en funció d'aquests punts el que se'ls ha de donar i en aquesta columna ficaríem les quantitats que els han de tocar a cada un. Així al final, com vegeu, he ficat total perquè crec que el més clar és deixar a baix el total de tot. Per tant, el total de la quantitat a repartir aniria així. I ara veurem com se fa l'exercici en proporcionalitat directa. Diu, en un concurs es vol repartir el premi de 6.200 euros. Per tant, la quantitat a repartir són aquests 6.200 euros. El total a repartir són 6.200 euros. Entre els concursants, en funció dels punts, per tant, aquesta raó ara seran punts que han tret, que no se llegeix molt bé, perdó, en el concurs. I ens diuen que han obtès Anna 2 punts, Joan 3 punts i Maya 5 punts. Doncs ja sé que repartiré entre Anna, Joan i Maya, que tenen 2, 3 i 5 punts. I ara el que volem saber és quants diners els han de tocar cada un. Com es fa això? Doncs el primer és calcular este total que ens falta així. Si sabem que Anna té 2, Joan té 3 i Maya té 5, el total serà sumar-los tots. 2 més 3 més 5, en total n'hi ha 10 punts. I ara ja sé que vull repartir 6.200 euros entre 10 punts, de manera directament proporcional. Per tant, hem d'aplicar el que sabeu de proporcionalitat directa. Jo he ficat a cada un una variable diferent perquè cada un tindrà un premi diferent. I encara que hi veieu moltes dades, vos podeu anar cobrint les coses que no vos interessen. En aquest cas, per exemple, per calcular Anna, jo he tatxat ahir Joan i Maya i veieu que se mos queda com una proporcionalitat directa normal on tenim 2 i 10 que coneixem i la x així en els 6.200 que no coneixem. Doncs a un costat la x, a l'altre costat el que coneixem en el mateix ordre perquè és directa i se resol. Es multiplica la diagonal i es divideix per 10. A Anna li corresponen 1.240 euros del premi. I per la resta ho fem igual. En Joan agafaríem la filera del 3 i la Y i la que coneixem del total. Ho podríem haver fet, si voleu, també en la filera d'Anna, ens hauria donat igual, però jo, ja que tenim el total ficat, ho he fet tot en el total. I ens dona que li en toquen 1.860 euros. A Maya agafaríem la filera del 5Z
i fent els càlculs mos és 3.100 euros i ja tindríem el problema resolt. Manera de comprovar que ho han fet bé? Sumar aquestes quantitats i veure que efectivament la suma de tot això és el total que teníem. En aquest cas sí que dona bé. Anem a veure ara com se faria la inversa. Com he dit, per fer la inversa el que farem és passar-lo a directe. Ho farem en aquest exemple que diu: en un concurs es vol repartir el premi de 6.200 euros altra vegada entre Anna, Joan i Maya, però esta vegada en funció dels errors que han fet. Quants més errors han fet, menys diners els ha de tocar. Per passar-lo a inversa, hem de veure com fer la columna esta de punts, que ara no he ficat res, perquè a cada uno després de manera directa li correspongui el que volem. Anem a veure com ho fem. Sabem que és Anna 2 errors, Joan 3 errors i Maya 5 errors. Com convertir aquests errors en una raó que ens faci la proporcionalitat directa? Doncs si vos en recordeu, quan fem proporcionalitat inversa, el que fem era pegar-li la volta a la fracció que era inversa, tat? Doncs així li pegarem la volta també. Com peguem la volta si només tenim un número? Pues recordeu que un 2 és un 2 partit 1. Pues li pegarem la volta en ixe 1 de baix. El 2 partit 1, 1 partit 2. El 3 partit 1, 1 partit 3. El 5 partit 1, 1 partit 5. Fixeu-vos que sempre se mos quedarà com 1 partit i el número que teníem. ¿Vale? El número que mos donen d'errors a baix. I una vegada ho tenim així, pues igual que sempre quan tenim fraccions en diferent denominador, per poder comparar-les el que hem de fer és com un denominador. Calculem el mínim comú múltiple, que en aquest cas és, com són tot nombres primers, pues resulta que és 2 per 3 per 5, 30, i seria pues, a baix el denominador i dalt la part que correspon. Si s'ha multiplicat per 15, pues 1 per 15. Si s'ha multiplicat per 10, pues 1 per 10 dalt. I si s'ha multiplicat per 6, 1 per 6 dalt. I una vegada ho tenim així, ara ja sí que tenim pràcticament tot fet, perquè fixeu-vos que els numeradors de les fraccions són més grans quan més menut era l'error. Per tant, això és la proporcionalitat directa que volíem. Ixos, els numeradors, seran el que ens quedem com els punts d'antes que ens faran la proporcionalitat directa, els que posarem així. Vale? Ara Anna té 15, Joan té 10 i Maya té 6. Per què? Perquè Anna era la que tenia menys errors, Joan el que en tenia entremig i Maya la que tenia més errors. I ja només quedaria fer la proporcionalitat directa com havíem fet anteriorment. Que ho he posat així de manera més ràpida. Si fem els càlculs ens hi seria 3.000 euros Anna, Joan 2.000 i Maya 1.200. Efectivament, sumen els 6.200 de baix i a més també se correspon que quan menys errors tenen més diners i quan més errors els corresponen menys diners.